Una dona escriptora no només no era prou valorada, sinó que era atacada i menyspreada per la majoria de la societat. I també de la societat literària. No em tornaria a passar el mateix que amb la infanticitat. L'any 1901 vaig publicar el primer llibre, titulat El cant dels mesos. Una amiga de la família l'havia fet imprimir i em va demanar quin nom d'autor hi havia de posar. Aleshores, jo estava escrivint un llibre, una novel·la, que no vaig acabar mai, el protagonista de la qual es deia Víctor Català. Em vaig refugiar en aquest nom. Heus aquí l'origen del meu pseudònim. Em vaig proposar de no descobrir mai la meva personalitat. Tot aquest tema del canvi de nom i de posar-me pseudònims masculins es veu reflectit en les cartes, en alguns fragments de les cartes que vaig compartir amb el poeta Joan Maragall, quan encara no es coneixien personalment. Maragall i jo érem ben distints. El seu horror a la violència ens separava. Jo accepto la violència. Ell l'eliminava. Les nostres cartes eren una contínua disputa sobre temes d'estètica literària. Ell era depurat i jo turbulent.